Mira, veus? Mira que es veu bé. Què? Com ha anat, això? Bé. Que sí? Sí. Què? No voleu dir res, no? Mira, em dic Josep Pieres Masclans i sóc el director del cor del centre, a banda que també soc director de la coral de Violeta de Vilanova del Vallès i havia sigut també anteriorment el meu pare i jo vam arrencar el cor del centre fa molts anys enrere. Explica'm una mica què heu vingut a fer avui. Doncs celebren els 150 anys, si no m'erro, perquè són molts anys, de l'existència d'aquest cor, que em sembla que va estar parat per la Guerra Civil, però llavors nosaltres a partir del meu pare el vam venir a buscar, jo el vaig ajudar i vam tornar a tirar amunt i ja porten molts anys també cantant. Jo aquesta vegada m'han tornat a enganxar. Fa 2 mesos i mig que he tornat i encara no els conec del tot, perquè havia estat a fora portant altres coses i fent concerts i bueno, m'he de fer amb ells ara, no estic per mà encara. Explica'm quanta gent està participant a l'acte d'avui i com serà l'acte d'avui. És una invitació de bastantes corals, hi ha 5 o 6 cors, cada estàndard més un. En representació hi han vingut cantaires d'aquestes corals i ens ajuntem, no sé si hi haurà 100 i pico de persones cantant, no els he comptat, però més de 100 segur que hi són. I ara anem a fer una mica de cercavila, una mica de soroll, 2 cantades més i ja ho fem la festa. Ara. Sí, però... No té gràcia. Quina paradeta més maca. També t'han enganxat, eh? Hola, Pepita. Acabo de vendre un llibre teu. El vell Juanito, es va morir fa poc, eh? No sé, aquesta setmana, la setmana passada, va morir el... Perquè ho va deixar, no sé si l'any passat, no? Fa poc ho va deixar. Ho va deixar i què és qui?
perquè si no no trobarem, no trobarem. Jo vaig ser... Surts més tu que els que canten, eh?
Mira, mira. Mira el famoso, un escritor famós. Un escritor famós. Forevermore, you are all I long for, all I worship and adore. Another word, please be true. In other words, I love you.